Segons Esquerra, EMHC té ara mateix en marxa fins a 4 projectes per donar solució als problemes d'inundacions a la part baixa de Tarragona. Així ho ha explicat aquest dimarts l'encara president de l'empresa municipal d'aigües, Jordi Fortuny, sortint al pas de l'anunci fet pel nou govern d'accelerar la construcció de nous col·lectors d'aigües pluvials tant al carrer Torres, Jordi, com al Reial. Per a Fortuny, aquest projecte, que ha especificat es tracta d'un sol col·lector dividit en dues fases, és el que es troba més avançat. En aquest sentit, recorda que la primera d'aquestes ja té el projecte executiu a punt d'acabar la redacció i, per tant, es pot procedir a la licitació de les obres en un curt espai de temps. És per això que ha reivindicat la tasca feta per l'anterior govern, negant les afirmacions de Viñuales que els acusava de manca de voluntat política per afrontar la situació. Celebro que el nou govern entomi totes aquestes accions, per una banda, però el que no podem consentir de cap manera és que se'ns digui que no hi havia voluntat política ni voluntat efectiva de poder pal·liar i treballar tots aquests temes que per nosaltres són sangrants. Fortuny també ha recordat la resta de projectes ja engegats, com la construcció d'una nova via de desguàs de les aigües pluvials que provenen de la part alta per sota del vial Brian. També el planejament per a construir nous dipòsits antitempestes a la plaça dels Carros i al parc de la ciutat. Tot plegat per aconseguir evitar que 10.000 litres per segon arribin a la part baixa en episodis de fortes pluges.